L'expectació entre els veïns i els usuaris de Cal Muns era molt gran i això s'ha notat en la cua per entrar a visitar les noves instal·lacions de la Fundació Sant Pere Claver. Un nou equipament d'atenció a persones amb discapacitat intel·lectual i problemes de salut mental. Estem a 100 metres escassos del nou CAP Borat Amagòria, cobrirà salut el mes que ve. Per tant, anem avançant amb qualitat i amb millora dels serveis assistencials. Per tant, estem, com ha dit Sas Montjuïc, molt contents de poder gaudir d'aquesta nova estructura sanitària al servei de la gent. El nou centre té una superfície de més de 2.500 metres quadrats dividits en 6 plantes. A més, disposa de 33 consultes d'atenció ambulatòria, 44 habitacions i 3 aules de treball. En total es preveuen poder fer més de 30.000 visites anuals. Són visites i usuaris, ciutadans, veïns del barri, que fins ara havien d'estar sent atesos en ubicacions no tan modernes ni tan grans i sobretot més perifèriques en el districte. Pensem que el cor d'Hostafrancs i del barri de la Bordeta doncs guanyem molta més centralitat i per tant millorem l'atenció per tots aquests milers de persones. L'equipament començarà a funcionar aquest mes d'octubre.